un economista i una empresària treballen plegats per investigar les fórmules de l'èxit de les grans empreses catalanes. Estan buscant el factor clau. Pots estar 6 dies entrevistant-me i no et diré cap número. Com vas reaccionar quan et va dir no és que vendré a l'empresa, no, que ja me l'he vengut? Et sents com orfe. I ara què? Es van enfadar molt. Hi ha empreses que no saps que existeixen i que són a tot arreu. Aquest banc, aquest parc, aquest fanal i fins i tot aquesta paperera els podria haver fabricat la mateixa empresa, Benito. L'empresa va néixer a Osona com una foneria. Fabricaven peces per màquines tèxtils fins que l'any 1992 Joaquim Carandell té una idea: aprofitar el boom dels Jocs Olímpics. A la ville de Barcelona. En plena febre olímpica, Carandell treu profit de la foneria per fer tapes de claveguera i bancs. I en aquest desfici de la construcció també fonen ferro per fer reixes, llums, papereres, pilones i tobogans. Tenen tants productes que si ara surts al carrer segur que et topes amb algun article dels Carandell. Però què ha dut aquesta empresa a fondre ferro durant 7 generacions sense oxidar-se? Comencem la investigació dels factors clau de Benito. Enormes quantitats de papereres, testos... Bancs per seure, però de pedra, exacte. Sí, és brutal, la varietat de coses i de tipus de coses. Models diferents, materials diferents. Jo crec que tots els pobles de Catalunya en tenen. Tenen productes Benito. Sí. Per què has triat aquesta empresa? D'on venen? Qui són? A la meva zona tothom coneix Benito. I la família que porta l'empresa. Però no és gens mediàtica i és sorprenent veure, donar-se compte de que els seus productes són a tot arreu en el nostre dia a dia. O sigui, xulo és que fan un producte que és a tot arreu, però que no el veiem, no? Veurem el banc, però no sabrem quina empresa hi ha al darrere. A l'inici de tota aquesta empresa el va crear el pare, però avui en dia és la filla que està portant l'empresa. Tenen diferents ubicacions. Les instal·lacions inicialment són ubicades a Manlleu i les oficines del headquarters són a Vic, però tenen un gran magatzem a Sant Bartomeu del Grau. Plena de bancs i papereres? No ho sé, m'agradaria averiguar-ho. Doncs vinga, ja podem marxar. Va, doncs som-hi. Comença la recerca sobre el terreny. Abans de conèixer l'Andrea, l'actual directora general, en Xavier marxa a Manlleu per parlar amb Joaquim Carandell, el fundador de Benito. Vàrem traslladar-nos aquí amb aquesta fàbrica textil abans del 2000. Ho veus aquí? Sí. Aquí, això era l'any 1956, com era, doncs, diem, tota aquesta finca que tenim aquí, no? Ara estem aquí, en aquest edifici. Ara estem aquí, en aquest edifici aquí. I les naus productives estan en tota aquesta part d'aquí, que evidentment això ja no hi és, i això, doncs, aquí hi ha els 20.000 metres que tenim de planta productiva, no? Això va ser l'any 1863. O sigui, aquí hi ha el riu, veus el riu? Sí. Posa un canal, passa per aquí dins hi ha la màquina... Exactament. La màquina que fa moure un eix gegant que hi ha aquí al mig. Si vols ho podem veure a baix. Aquí ja era la sortida del canal. I això és tremend. Quan ho veus en un llibre no t'imagines la mida... De les dimensions, Les dimensions tan grans. Sí. Molt bé. Si vols, anem a algun lloc més llum per... Anirem aquí a la part més normal de l'edifici, no? Passa. Més agradable. Moltes gràcies per convidar-nos i per aquest tour fantàstic per la història industrial de Catalunya. Digue'm, el fet que fos una fàbrica tèxtil m'ha fet recordar els orígens no de l'empresa que tu fundes, però sí de l'empresa de la família, que es dedicaven a la fundició. Jo sóc la 6ª generació d'uns industrials típics d'aquest país de Catalunya i els nostres clients eren les empreses tèxtils. Tu creixes més o menys a l'època en què el tèxtil comença, que es veu que el tèxtil de Catalunya desapareixerà, que s'ho menjaran els països de costos baixos, i tu, en lloc de pensar, escolta'm, no puc ser empresari, me'n vaig a treballar a la Caixa,
decideixes fer una altra empresa diferent, no? Què veus tu en aquell moment per crear l'empresa que vas crear? Simplement jo penso que l'empresari normalment busca adaptar-se als temps nous. I per tant vaig pensar, home, què podem fer sapiguent el nostre producte, el coneixement que tenim, adaptar-ho a un altre sector. I el sector de la construcció sempre ha estat un sector també atractiu. Evidentment, el 92, quan va néixer Fundició Dúctil Benito, que vam crear Fundició Dúctil Benito, havien acabat les Olimpiades. Evidentment, Barcelona era un referent i vàrem considerar que seria bo fer alguna cosa per la construcció. I vam dir, fem tapes de fundició pel clavegram, per telefonia, perquè hi havia moltes ciutats que encara quedaven en aquella època per urbanitzar algunes zones. Es tenien que fer polígonos industrials, es tenien que fer depuradores. Crec jo que una de les coses que té que mirar un empresari sempre és mirar a veure quina cosa té futur. Els ancestres fan màquines tèxtil, tu dius farem xapes, però la cosa no s'acaba aquí, no farem xapes de clavegueres, sinó que comenceu a fer parcs infantils, enllumenat. Amb els xavals joves que volen ser empresaris, els hi pots donar pistes de què li passa pel cap a un empresari d'èxit quan fa un canvi d'aquest tipus? És la passió, que jo en dic, pel producte. L'enamorament pel producte i per la fabricació. I si allò ho fas amb aquesta passió, envoltat d'un equip, quasi segur que allò funcionarà. La Bet visita la gran nau industrial que tenen a la comarca d'Osona per comprovar si l'estoc és un dels factors clau de Benito. Hola. Hola, bon dia. Bon dia. Digue'm. M'agradaria parlar amb l'encarregat, és possible? Sí, amb el senyor Pedro Antonio? Sí, sortint a mà dreta. Perfecte. Perfecte, gràcies. Fins ara. Realment és grandiós. Aquí hi ha més de 100.000 metres quadrats de magatzem, com 3 vegades al Camp Nou. Bon dia. Estic buscant l'encarregat. Sí, està allà. Ha anat cap allà. Amb el del toro? Sí. Gràcies. Hola. Bon dia. Hola, què M'han dit tal? que ets l'encarregat? Sí, Et dius... Pedro Antonio Ruiz. Molt de gust, soc Bet Camproví. Com estàs? Muy bien, ¿y usted? Sorpresa d'aquestes instal·lacions, Sí, no? la veritat. Són grandioses. Bueno, 120.000 metros. Veig que hi ha molts bancs, molts productes Sí. i, no sé, és fàcil de gestionar Sí, l'estoc? aparte de si quieres dar buen servicio y ser competitivo, tienes que tener un buen stock. Quants anys fa que portes treballant perquè Benito? Yo empecé a trabajar en esta casa en el año 1987. Quan vas entrar a treballar, Sí. quina era la teva funció? Entré como aprendiz de fundidor. I això és exactament... Es una fundición donde se realizan piezas de hierro a través de moldeo manual. Quants anys fa que esteu aquí a Sant Bartomeu? Aquí nos vinimos del año 2005 al año 2015. Vale, del 5 al 2015. Sí. Què vols dir, que del 2015... Esto fue cedido a otros propietarios. Com vols dir? Sí, vendieron la empresa. Qui es va vendre l'empresa? La primera vez en vender la empresa Joaquín Carandel. Jo crec que era el propietari Era el únic. propietario principal. Vale. Y se vende la empresa a un grupo de inversión. Tens una empresa d'èxit i de sobte, quan tens 55 anys. 55 anys, dius, m'ho venc. Per què? Bueno, són etapes de la vida. En aquell moment era evident que hi havia una crisi. Quan et vens una empresa és evident que no ho fas només per un motiu, sinó que són diversos. A qui vas escoltar que et va dir, ven? Vaig escoltar-me a mi mateix. A mi mateix. Vaig dir que poder era el moment de fer-ho. I la gent de l'empresa et va dir endavant o es va queixar? A la gent de l'empresa i als meus fills no els hi vaig consultar perquè segurament que m'haurien convençut de que no me la vengués. A l'Andrea la vas consultar? No, ni l'Andrea, ni l'Alba, ni en Joaquim. Què va dir quan li vas comunicar? Es van enfadar molt. Es va enfadar molt. Em van dir alguna paraula gruixuda. Ah, sí? Sap quina? La podem trucar? La podem trucar i preguntar-li què va dir? Sí.
Si vols la truquem. Quin tipus d'insult va proferir? No, tampoc va ser tant, però vull dir que no els hi va fer cap gràcia. A veure si... A veure... Hola, papa. Hola, Andrea. Què tal? Bé, estic aquí amb en Sala Martín ara, que estem fent l'entrevista. Et vol fer-te una pregunta, ell. Vinga. Hola, Andrea. Hola, Xavier. Hola, Andrea. Tenia curiositat per saber exactament com vas reaccionar quan et va dir escolta'm, no és que vendré a l'empresa, no, que ja me l'he vengut. La veritat, no recordo ben bé què li vam dir, però sí que va ser sorprenent, no?, per als 3 germans, que clar, en aquell moment et sents com orfe. O sigui, al final l'empresa és un component, o és un personatge més de la família, no?, i recordo molt bé jo que estava a la universitat ja estudiant administració i direcció d'empreses i ho veies com algo natural, no?, que en algun moment de la vida doncs acabaries a dintre de l'empresa i per què no dirigint-la. Llavors va ser com, ostres, no?, quin canvi de vida i ara què, no? Permetem la tornada amb la família Carandell, amb el pare i amb la filla. Sí. Què em pots dir d'ells? Aparte de darme trabajo, yo también les he cumplido como tenía que cumplirles, sobre todo con Joaquín, que ha sido con el que más tiempo llevo y he estado, tengo buen feeling con él. Con Andrea, por ejemplo, pues bueno, es otra generación, son ideas diferentes. Hi ha alguna decisió que t'hagi sorprès? Lo que me sorprendió es que, bueno, así, pues, personas tan jóvenes y todo lo demás, que cojas un cargo como el que cogió, pues no todo el mundo está preparado para hacerlo, no? Llavors, vens unilateralment l'empresa en els belgues, la teva filla m'agafa el negoci, el tipus de negoci que feies tu, millorat i tecnificat, però la pel·lícula no s'acaba aquí, perquè després torneu a comprar l'empresa, la belga. Jo sempre dic que a vegades les coses amb el temps s'ajunten, no? L'empresa Benito no anava prou bé, es parlava que farien concurs de creditors. L'empresa Benito, belga. Sí. Doncs vàrem fer els passos corresponents per poder-la tornar a comprar. Doncs si la compreu, i són 2 empreses separades. Sí. Però qui mana ara és ella, no tu. O sigui, és una fusió que al final acaba... Bueno, no, l'equip... Però tu decideixes no ficar-te amb aquest nou... Què va passar? Doncs que al crear Novatilo, doncs evidentment l'Andrea ja va liderar aquest projecte. Evidentment la vaig acompanyar, doncs, sobretot pel tema de producte, que és el que a mi m'encanta i m'agrada, i ara ja porto uns quants anys que tinc la sort que puc fer cada dia el que a mi m'agrada i que el que no m'agrada doncs, que ho facin els altres. Jo sempre els dic, les coses maques i agradables me les dieu, però les dolentes, si me les podeu estudiar, no me les expliqueu, perquè això ja hi ha l'Andrea i el seu equip que porten aquest tema, no? La Bet i en Xavier comparteixen les primeres impressions i especulen sobre el que els ha explicat Joaquim Carandell. Hi ha la possibilitat de que sigui tan bo i tan maquiavèlic a la vegada que li vengui l'empresa als belgues, sabent que són uns incompetents i que els hi podrà recomprar 6 anys més tard a meitat de preu? La meva resposta és sí. He vist estratègies d'aquest tipus de joc amb el qual es fa alguna cosa en el present per tal d'anar a buscar alguna cosa en aquest futur. I està com, treballat perquè així sigui. Sigui com sigui, el que els ha quedat clar és que Joaquim Carandell va saber preveure que forjar ferro seria un negoci de futur. O sigui, aquí ens manifesta que hi ha una visió cap a un canvi. D'on treu aquesta informació? Jo no sé d'on ve la seva visió, però el que sí que ell té la intuïció de que Barcelona és líder, no? I, per tant, el que està passant a Barcelona, tots els ajuntaments de Catalunya i d'Espanya, i, de fet, de la resta del món, aniran pel mateix procés que lidera Barcelona i, per tant, serà un bon negoci no només fer les tapes de clavegueres, sinó tot el que estigui associat amb aquesta modernització de les ciutats. Home, jo penso que les empreses han de saber fer una cosa, i és molt important, que és aprofitar les oportunitats, detectar-les i agafar-les. Per les empreses, detectar les oportunitats és bàsic. L'empresa de complements de motos Xat ho va viure en primera persona l'any 2009. El 2009 Espanya i Europa estava molt fort també en una altra crisi. Nosaltres
Teníem l'empresa molt ben estabilitzada i a mitjans del 2009 ens truca Triumph i ens diu que si podíem començar a treballar amb ells, però que havíem d'agafar tota la producció perquè el seu proveïdor actual tenia moltes dificultats. Vam dir, bueno, doncs això un procés de mig any, un any, podem anar agafant i van dir que no, que havia de ser en 2 mesos. Era una bogeria, però nosaltres vam parlar primer amb tot l'equip directiu, però després amb els treballadors i dir si ens veiem capaços d'assumir aquest repte. Tothom es va posar molt a disposició. No només ho vam fer 2 mesos, sinó que un d'aquests 2 mesos era l'agost, que era un mes de vacances. La majoria de gent va canviar, va moure les vacances, va fer tot el que va poder per venir i 14 anys després seguim sent el seu únic proveïdor de seients i el seu proveïdor principal. Si la gent no arriba estant a la mateixa predisposició, jo crec que Triumph no hauria servit motos durant uns quants mesos. Jo crec que la sabem aprofitar i la sabem buscar. Hem vist on creiem que fallava alguna cosa, on podíem aportar una miqueta més per enfocar-nos i anar-hi. Sobretot és una especialització molt gran i entendre molt bé el nostre entorn. Ser molt insistents i llavors mantenir tot el que es té. Doncs jo vinc de Sant Bartomeu del Grau, on hi ha el magatzem de la fàbrica. I parlant de la tecnologia, m'ha sorprès veure la quantitat d'estocs que tenen a les instal·lacions. Quantitat, et vull dir-te que d'unes instal·lacions de 125.000 metres quadrats, un 80% està ple d'estoc. Jo hagués dit que no era un món on hagués hagut d'haver-hi molts estocs. Hi ha una rendibilitat implícita amb tot això, perquè acabarem guanyant calés pel fet de tenir els bancs guardats. Els ha ajudat que els coneguin i crear una confiança. A mi podeu comptar. Vols això? I ho tens ara mateix. I aquesta confiança, com a consumidor de qualsevol producte que utilitzem avui en dia, la valorem moltíssim, també. Què et sembla si anem llavors a oficines? I com que tenim pendent el tema d'innovació, ho podem també demanar ja què fan i potser ens explicaran els productes que es van inventar i els que han quedat vigents i els que no. Què et sembla? Fantàstica idea. Això vol dir que vindràs a Vic avui, amb mi? Sí, clar. La recerca continua amb un nou interrogant. Hi ha innovació en productes com bancs, papereres o tapes de claveguera? En Xavier i la Bet van a Vic disposats a descobrir-ho. Merci. Estem buscant l'Arnau Mir el Peix? Al fons, allà? Senyor Mir el Peix? Sí, sóc jo. Mira, et presento en Xavier. Hola. Hola, Xavier. Encantat. Bet, molt de gust. Tenim unes quantes preguntes, bàsicament, que ens agradaria fer-te sobre el tema innovació. Voleu que anem a un lloc més tranquil i en parlem? Perfecte. Penso que perfecte, sí. Merci. Et seguim. Sí, millor aquí. Perfecte. Estem estudiant els factors claus, no?, que Benito Novatilo els marca o els ha marcat per arribar on heu arribat, i creiem que innovació és un d'ells, no? Sí. Però, clar, la innovació, partint de tapes de claveguera, partint de bancs, com s'innova amb aquests dos productes? Home, no et pensis, una tapa de claveguera té moltíssima ciència, no és un tros de ferro, o sigui, és un tros de ferro que posem a la via pública, però tu ara imagina't una tapa de claveguera a la qual hi passen cotxes per sobre, l'han de poder obrir, els operaris han de poder entrar al pou a través de la tapa, no els hi ha de poder caure la tapa a sobre, la tapa no s'ha de poder obrir quan hi passa trànsit per sobre, no ha de fer soroll. Aleshores, aconseguir resoldre totes aquestes funcionalitats amb un procés que és un procés una mica vast, doncs és un repte. Com es decideix canviar, diguem, una empresa que és una foneria, no?, que fon ferro i acaba fent, no sé com es diu, per les bicicletes, això que posen a terra. Sí, els separadors de carril bici, sí. Òbviament tu palpes cada dia al mercat i veus cap on van les coses. O sigui, com en el seu moment, l'any que va néixer l'empresa, el 92, ja era una època en la que hi van haver molts canvis i Benito s'hi va saber adaptar i va saber ajustar la seva oferta al que passava llavors, no? El creixement urbanístic del país, etc. Ara vivim un moment que podria ser una cosa una mica similar, perquè realment les ciutats ara s'estan posant de cap per avall i s'està canviant la forma de viure les ciutats. Llavors, tu vas a l'Ajuntament de Barcelona i t'expliquen que tenen no sé quants projectes de carril bici. Aleshores, tu et dediques a fer equipament urbà i intentes posar-te al capdavant de les empreses que es dediquen a fabricar elements per aquest tipus d'equipaments. De cada disseny que feu,
Quin percentatge acaba veient la llum del dia? Sí. I d'aquests, quin percentatge acaba veient la llum dels diners? Nosaltres l'any passat vam registrar 64 dissenys nous. D'aquests 64, no ho sé, potser hi ha 10 productes que acaben sent un èxit de ventes. El que passa que tots els altres han fet la seva funció. No tots els productes que surten del Departament de Disseny i Desenvolupament surten pensant en que hagin de ser productes que siguin èxits de ventes. A vegades hi ha productes que surten per solucionar una necessitat concreta en un moment puntual, però que estratègicament després no interessa convertir-los en productes principals de l'empresa. De tot l'edifici, a on diries que apareixen les idees? Jo penso que les idees de Benito no surten d'aquí dins, sinó que surten del carrer, de la gent quan està visitant les obres, voltant per les ciutats, parlant amb clients. Solen sortir més d'allà les idees. Veiem els teus productes, els vostres productes, a tot Catalunya. Com ho feu per arribar a tants llocs? És a partir d'un import, una administració està obligada a treure un concurs públic i tothom s'hi pot presentar. Això fa que encara tingui més valor el fet d'estar innovant cada dia i aquesta guerra que us deia que tenim per anar-nos diferenciant i anar aportant més valor cada dia perquè és des del nostre punt de vista, una de les claus que fan que després et puguis adjudicar concursos. O sigui, els concursos es guanyen abans de presentar-te, havent fet la feina ben feta i havent fet una bona prescripció d'un producte que sigui singular i que ningú més tingui. I això es guanya amb disseny o amb preu? No, això es guanya amb disseny. Per nosaltres, un producte que acaba competint en preu és un producte que ha fracassat. Però els requisits d'un concurs públic són els que són. Sí, I el preu és un d'ells. Òbviament és un dels paràmetres que s'ha de considerar, però per nosaltres el preu és una cosa secundària si hem fet bé la nostra feina, que és la de diferenciar-nos. Què t'ha semblat, doncs, la reunió amb l'Arnau? Mira el peix. M'ha semblat fascinant el tema de que hi hagi tanta tecnologia en una cosa que aparentment és tan simple com és una xapa de ferro per tapar una claveguera, no? Aquesta part m'ha semblat fascinant perquè, òbviament, no tenia ni idea, no? No havia dedicat ni un minut de la meva vida a pensar en tapes de claveguera, però, òbviament, hi ha hagut gent que s'ha passat la vida pensant-hi. Sí, a mi també m'ha sorprès el concepte, no? Perquè no deixa de ser una tapa de claveguera, com bé comentes, però m'ha sorprès que ha sigut un treball constant des del seu primer dia a dia d'avui, en què és una millora constant i que aquesta millora, aquesta única millora, potser són 10 proves de millores diferents i només una d'elles funciona, no? Exactament, exactament. A les empreses és important millorar i especialitzar-se. Un exemple és Inipsa. Van decidir centrar-se en les anestèsies del sector dental i ara en són els líders. El sector dental creiem que és un nicho de mercat, no? Permet que una companyia com la nostra, que som d'un tamany mitjà, pugui créixer amb garanties, amb una rendibilitat sana, però a la vegada evita que grans multinacionals farmacèutiques es puguin veure massa atretes per aquest mercat, no? Va ser una decisió difícil. L'any 2010 vam desprendre de l'àrea farmacèutica. Bàsicament teníem una sèrie de productes que podien ser diguéssim, sabons, cremes de mans. Eren productes que tenien un marge relativament reduït pel fet que nosaltres no els produïem. D'alguna manera, desprendre'ns de la part farmacèutica ens permetia dedicar més recursos a l'àrea dental on realment teníem el nostre creixement. Va ser un risc calculat, però sabíem el que estàvem fent i sabíem que a partir d'allà havíem d'anar creixent amb vendes amb anestèsia. Hauria estat complicat tenir un creixement si no ens haguéssim especialitzat. O sigui, aquesta aposta ens ha permès estar presents en molts altres països, amb un producte propi i amb unes capacitats i un coneixement que nosaltres tenim però d'altres no en tenen. De fet, som el segon productor mundial i ens trobem entre els 6 o 7 que poden tenir un abast internacional, global. De la trobada amb el Pedro, la Bet va quedar sorpresa de tot l'estoc que acumula Benito. Per això, torna a Sant Bartomeu del Grau per entendre per què tenen tants productes emmagatzemats i, sobretot, per descobrir si és rendible treballar així. És que estic molt sorpresa de les instal·lacions, de la quantitat de productes. Quantes coses hi ha aquí? Quants productes hi ha? Molts.
No et diré pas un número molts, però clar, una de les peculiaritats que tenim és que som fabricants, però fabriquem contra estoc. És un sector una mica estacional, depenent del temps doncs hi ha més ventes, depenent de si hi ha eleccions també hi ha més ventes. Llavors, en base a l'experiència, en base a l'estacionalitat i en base a la historial de ventes, generem unes ordres de fabricació i fabriquem contra estoc. I aquí hem d'intentar donar la qualitat esperada amb el termini d'entrega acordat. El fet de tenir bancs muntats, a nosaltres això ens dona un valor afegit de poder entregar 300 bancs en 2 dies. Llavors això és un risc, perquè són diners aquí que estan parats. Però si tingués que valorar tot això, què me'n podries dir? Bueno, podria dir que és molt, però no et diré pas cap número. Bueno, el meu molt, el teu molt, no sé quin és el teu molt. Nosaltres, per dir alguna cosa, dels productes que nosaltres considerem productes top, doncs si en un mes en venem X, doncs mirem de tenir sempre un 2X en estoc. Seria... Entre els molts i els X, no sé molt, tampoc. Pots estar 6 dies entrevistant-me i no et diré cap número. Què tens de Benito en la teva vida personal? Te'n vas a veure la catedral de no sé quin poble i en lloc d'estar mirant la catedral estàs mirant els bancs, les tapes, les pilones, o te'n vas a Portugal i veus una tapa fresada i fas una foto, li envies al comercial de Portugal, li envies al de la fresadora... Fas fotos dels productes. Faig fotos dels productes, els hi envio. Llavors, compartint, bàsicament... Els meus amics no paren d'enviar-me fotos. Tu, que he anat a tal lloc i he vist Benito. És que constantment, viatges on viatges, veus la marca Benito i et fa molta gràcia. A mi almenys em fa molta il·lusió. Quant temps comporta muntar un banc? Un banc en una hora pots fer 10 bancs. 10 bancs. T'he donat un número. M'has donat un número, exacte. Els bancs es comencen a fer al departament de disseny. Un dels trucs per fer-los més còmodes és pensar en cadires d'oficina. Després, cal triar colors, material i fer-ne prototips abans de fabricar-los. El model Neobarsino de Benito se'l considera el més venut del món. N'hi ha més de 250.000 unitats repartides pels 5 continents. També treballen per reduir el nombre de cargols de cada banc. Així, tenen productes més competents en cost i en poden muntar més en menys temps. I l'última aposta de Benito és pels bancs de plàstic reciclat. Amb 80 quilos del que aboquem al contenidor groc, poden fer un banc que no s'oxida, que no li cal manteniment i que, a més, es pot netejar de possibles pintades vandàliques. Segur que ja no podreu tornar a seure en un banc sense pensar en tot el que hi ha al darrere. Fins ara, hem vist que Benito ha sabut aprofitar les oportunitats, que ha adaptat el seu producte, el ferro, a les necessitats del mercat i, sobretot, que tenen una quantitat d'estoc gairebé incalculable. El teu ull clínic, quan diries que hi ha allà en euros? Me vaig estar visualitzant les estanteries triplicades per un nombre bastant llarg, entre bancs, entre parcs infantils. Ostres, jo penso que de seguides allà hi ha milions i milions de diners, sens dubte. Quants? Ull clínic, m'has demanat? Clínic. No sé, entre 10 i 15? 15 milions d'euros allà sepultats, esperant que l'alcaldessa digui vull un banc. Esperant, però ja un 50% d'ells ja estan venuts, no? Els bancs més antics tenien la marca Benito Novatilo i el disseny era verd, rosa, aquest fúcsia. És rosa o és fúcsia, això? Jo, per mi, és rosa. Però, bueno, podria ser un rosa fucsiat. Veig fúcsia. Però ara, al final, sembla que el nom que acabarà dominant l'empresa és l'original. Però al mateix temps demostra que l'Andrea, la filla, és molt pragmàtica, no? Perquè des del punt de vista d'ego personal, dius, ostres, no, el meu baby és Novatilo. Però ell, amb l'esperit pragmàtic, diu, escolta'm, aquí l'important és vendre, com que ja tenim la reputació de Benito formada, doncs, escolta'm, d'alguna manera el meu ego és menys important que l'èxit de l'empresa i, per tant, a mi em costaria fer això, si fos la... Bueno, el negoci és el negoci, no? En Xavier torna a Manlleu per saber més coses d'Andrea Carandell, una empresària forjada a foc al costat del seu pare. Sobre el paper,
Té la determinació per crear un negoci propi quan es queda sense l'empresa familiar i la fredor per renunciar a la seva empresa, quan amb la recompra es converteix en la directora general de tot. Tu de petita volies ser empresària. Tu de petita anaves a les fires amb el teu pare, anaves a la fàbrica amb el teu pare, o sigui, ho tens aquí ficat? Sí, de petita quan em preguntava tu què vols ser de gran, no? Jo sempre havia dit empresària. Què penses quan el teu pare et diu que m'he venut l'empresa aquella en la que tu jugaves de petita? Et va passar pel cap? Mira, ara el meu pare té molts calés, li demanaré la meva part de l'herència i m'aniré al Carib de vacances perpètues o no et va passar pel cap això? No. De fet, després de veure la dedicació dels meus pares, no sols del meu pare, sinó també de la meva mare a l'empresa, tenia molt clar que no és... En el meu caràcter no està el fet de dir mira, me'n vaig a sota una palmera, no? No m'han educat així. O sigui, el teu pare es ven l'empresa i tu fas la competència en els tios que li havien comprat l'empresa al teu pare. Això, a quina noia de 20... Quants tenies? 25 anys? Tenia 25 anys. 25 anys se li passa pel cap això. Això és un salt mortal intel·lectual. No ho penses així. O sigui, tu al final enfoques la teva idea i la comences a través de la perspectiva que tu creus i comences a empènyer la companyia. Me'n recordo que vam començar que érem 2, al cap de 4 dies érem 5, i una mica va ser, comences una empresa i no et truca ningú. O sigui, no et truca ningú, surt tu a vendre, busca la vida, perquè els teus clients no saben que existeixes, no? Clar, al final t'espaviles com pots, agafes qualsevol oportunitat i sí, et dones compte que acabes sent un player més en el mercat de moltes competències que hi ha, no? Malgrat que ets de 7ª generació d'empresaris, les empreses grans són inflexibles i en canvi vosaltres heu aconseguit, d'alguna manera, a través de 7 generacions, constantment tenir una start-up. És veritat, jo soc 7ª generació, però a la vegada em sento segona i també primera. O sigui, crec que és una experiència brutal el haver pogut construir Nova Tilo de zero i llavors incorporar aquí Benito, no? Segurament, si el meu pare hagués seguit amb l'empresa i ara a mi em toqués ser el relleu generacional, hagués sigut completament diferent, no? Però jo crec que hem sabut detectar les oportunitats i crec que això és una virtut que m'ha ensenyat el meu pare, no? Estar atenta a tot. És difícil ser jove i dona en un món empresarial dominat per homes grans? Crec que sí, evidentment. Hi ha hagut moments crítics, no? O a vegades... Crítics, què vol dir? Que volies deixar-ho? No. Deixar-ho no. Deixar-ho és lo fàcil. Simplement que clar, et fa a vegades dubtes de tu mateixa i a més quan et veus rodejada de tanta gent que evidentment són més grans que tu i homes, moltes vegades, la majoria. Això fa a vegades que t'hagis d'imposar, que hagis de fer-te veure i de vegades penses que per què t'has d'estar demostrant constantment, no? Quan la teva capacitat val igual que la de qualsevol, no? I ja no pel fet de ser dona, T'has de demostrar per ser jove o per ser dona? Jo crec que més per ser jove. Per ser jove. Quan estàs en reunions amb altra gent, no mirar-te i fer veure que no estàs a la reunió. Ah, sí? Sí. Comprovem ara si la visió femenina aconsegueix que una empresa millori. Infojobs ja fa temps que està gestionada per una directora general. Sí que pot ser que hi hagi algunes característiques que són més femenines i algunes més masculines. Crec que les empreses tecnològiques i, en general, totes les empreses de qualsevol indústria anirien molt millor si hi hagués un equilibri més igualitari entre dones i homes. De fet, està demostrat que les empreses on als consells de direcció hi ha una presència femenina gran, no només facturen més, sinó que els empleats també tenen molt més engagement, que es diu, amb la companyia i normalment també més impacte social amb la societat. Jo, dins de la meva trajectòria, afortunadament, no m'he trobat amb el sostre de vidre que, malauradament, moltíssimes dones sí que s'hi troben, no? Sí que és veritat que s'estan fent moltes coses a nivell polític i a nivell empresarial per tal d'equiparar homes i dones a nivell professional, però ens queda moltíssim recorregut.
Dins de la indústria digital, he de dir que a nivell de Consell d'Administració hi ha el doble de dones que a la indústria tradicional. Tot i així, segueix sent un percentatge molt baix. O sigui que necessitem seguir remant i seguir treballant. És possible fer plans a una empresa que, diguem, comença fent llums, al cap de 4 dies fa mobiliari urbà, després diu, ostres, que bé la moda de les bicicletes, ara anem a fer bicicletes. Si tens un pla, pots ser tan versàtil? Has de fer un pla de negoci. Jo crec que és molt important el rumb que vols seguir, no? O sigui, saber l'objectiu i saber la direcció de cap on vols anar. Que llavors tu agafis el timó del barco i vagis virant, jo crec que això et dona almenys una perspectiva que en el cas de voler aprofitar una oportunitat, puguis analitzar i dir, tu, aquesta oportunitat, si l'aprofito, em portarà més ràpid cap allà, em desvia molt, em desvia poc. Al final de l'any et dones compte i et mires enrere i dius, mira, sí, hem complert amb el que havíem dit, això no, i això tampoc, però sí que hem fet això altre, no? Per exemple, vam tenir l'oportunitat fa 2 estius, doncs, de que de cop i volta hi havia un projecte, com era el canvi d'enllumenat de tota la població de Terrassa, i eren 33.000 punts de llum, no? No vam patir per pensar que no ho podíem fer. Comptaven amb una altra marca i aquesta marca els hi va caure, no els hi va poder servir el producte i... I gràcies a que teníeu estocs, vosaltres vau poder entrar. Nosaltres anàvem a fer una part i vam fer al final més llums dels que pensàvem. Això vol dir que les licitacions les heu de guanyar abans de que surtin? Depèn, quan sortim a vendre hem de sortir a convèncer la major part de la gent possible, no? Però ara una licitació, per exemple, és una cosa molt oberta, ha canviat moltíssim potser en com vivíem l'època del meu pare, que hi havia un altre tipus de procediment, però has de ser més ferotge que mai per poder-t'ho endur, no? Així que avui t'has vist amb l'Andrea. I què tal, com ha anat? Explica'm. Molt professional, fins al punt que, clar, que ella és la directora general i, per tant, amb mi estava com distant, professional, correcte, sabia tot, tal com ha après que han de fer les directores generals a les escoles de negoci, els ensenyen a... Però, malgrat aquesta distància, la seva història m'encanta i potser una de les coses que he après, que potser és un dels factors clau, és que aquesta empresa, malgrat ser una empresa ja gran, constantment actua com una start-up. Les startups, a diferència de les empreses grans, són més flexibles, tenen més capacitat innovadora. Tota aquesta flexibilitat brutal que he detectat, doncs potser el factor clau és això, que han aconseguit no ser mai una empresa gran, malgrat que són grans. Per tant, hem parlat amb el Joaquim pare, hem parlat amb l'Andrea. Tinc un serrell pendent i m'agradaria compartir amb tu una cosa. En Joaquim, fundador de Benito, que se la va vendre. Sabem que té 3 fills, l'Alba, que després de la venda va marxar a viure a Xina, l'Andrea, que és la fundadora de Novatilo, i tenim el Joaquim Júnior, que sé que treballa per l'Andrea. La curiositat és saber com ha acabat treballant per la seva germana. Per tant, tenim una visita pendent, el fill de Joaquim Carandell. Per què treballa per la seva germana? Per què no està al capdamunt de l'empresa? Per què s'ha refugiat a la nau de Sant Bartomeu? Parlant-hi, segur que entendrem més coses de com són els Carandell. Hola. Hola, bona tarda. Torno a ser jo. Escolta'm, que m'han dit que el fill del senyor Carandell, germà de l'Andrea, està en aquestes instal·lacions. Correcte. És possible parlar amb ell? Sí. Està aquí a mà dreta, vols que te l'avisi? Sisplau. Sí. Joaquim, pots sortir un moment, sisplau? Sí, gràcies. Hola. Hola. Què tal? Molt bé. Joaquim? Sí. Soc l'Anet. Molt de gust. Com estàs? Molt bé. Com t'agrada que et diguin? Joaquim... Jo diria que m'agrada que em diguin Joaquim, però tothom diu Quim i d'altres motes que em posen els meus amics i coneguts. Podries compartir algun dels motes que et... Bueno, el que més em fan servir és el Presi. Presi de... Del futbol de Tona. Vale, o sigui, la porta de Tona, per dir-ho d'una forma. Sí, bueno, una vegada els nostres companys
Catalunya Ràdio em van batejar com el Florentino de Tona, tot i que hagués preferit algun referent com has fet tu del Barça. La porta, no? Molt bé. Cap d'operacions, tinc entès, que és la teva feina, és correcte? Bueno, podríem batejar-ho d'aquesta manera. La meva feina, bàsicament, és que tot el material que arriba, tant si és d'importació o nacional, l'avaluem, mirem si està tot correcte, sobretot enfocat amb el que és importacions de Xina. M'agradaria parlar del fons, la venda del fons belga en aquell moment, com va passar. Quina edat tenies? 16 anys, sí, 16 anys devia tenir. Com vas viure aquell moment? Al final, jo, des de petit, havia nascut a l'empresa perquè hi havia jugat, hi portàvem els gossos i més endavant, doncs, allò que ja amb 12-13 anys, que això ara poder no es podria dir, ja feia feinetes, que si ordenant arxius, que si segellant cartes, que evidentment abans tot s'enviava per carta, i sempre tens aquell sentiment que això és teu i és casa. I en el moment que el meu pare em va dir la notícia, que recordo, estàvem de vacances a Platja d'Aro, doncs la veritat que va ser un moment de tristesa i jo crec que quasi bé diria, no vull comparar-ho, però és com si fos la pèrdua d'algun ser estimat, d'algun ser proper, la veritat. Creus que t'assembles al teu pare i la teva germana? No, sóc completament diferent a ells. Què és diferent per tu? No, el seu caràcter. El seu caràcter de sempre voler més, de sempre guanyar, aquest caràcter més fort, més... Ambiciós. Més ambiciós, sí. I que, al contrari, que poder m'hauria d'empapar una mica més d'aquest caràcter que de treure les coses bones, però la veritat és que sóc una persona més tranquil, més la meva manera de veure les coses és totalment diferent a la seva i per això podem tenir un exiliat aquí de la Sant Bartomeu. Portem suficient recerca per Benito com per identificar el factor clau, no? De Benito podem destacar la flexibilitat. I aquesta flexibilitat penja de diferents subgrups. Jo, personalment, començaria pel producte. Aquesta capacitat d'adaptar-se, no? Que tot el que es pugui fer en ferro, ells ho fan. Cal recordar que tots aquests productes n'hi ha que hi són des de fa molt temps i no han deixat d'innovar constantment. Per tant, farem innovació, no? El tema ventes, l'important és vendre, no? I per tal de vendre i arribar a molts llocs, per una banda, destacaria l'estoc. També acaba sent un factor clau que segurament altra gent del sector no té i això és el que els fa guanyadors. L'expansió de l'empresa, Catalunya, Espanya, per tant, les ventes passen a ser fora. Un pes bastant important de l'empresa, també, internacionalització. Exacte. La visió del que passa a Barcelona acabarà passant a tot arreu, els porta a internacionalitzar, a diversificar i a conquerir mercats. Hem destacat la mentalitat de start-up constant. Sí, malgrat que són una empresa que ja té els seus anys, mantenen aquesta filosofia. I l'inici de tot plegat, que els va portar el 2011 a prendre una decisió. Aquests moviments comporten finances. Correcte. Doncs ja ho tenim, no? Crec que sí. Gràcies. Merci. Gràcies per deixar-nos entrar a casa vostra i ensenyar-nos com vau néixer, les decisions que heu pres i com funcioneu a Benito Novatilo. Només així hem pogut entendre el vostre factor clau, la flexibilitat. Sí, segurament la flexibilitat n'és una. Ens heu demostrat que ser flexible és part del vostre ADN. Sou flexibles per vendre-us l'empresa i també per recomprar-la. Vendre car i comprar barat és el somni de qualsevol empresari. Fer el pas de vendre l'empresa va ser una altra flexibilitat. La flexibilitat a Benito és a tots els departaments que hem conegut. L'Arnau, per exemple, sap que la seva flexibilitat és la de l'assaig-error. Experimentar costi el que costi i ficar la pota per acabar trobant els millors dissenys. No solem ficar la pota, però bueno. També hem vist la flexibilitat del seu estoc. De vegades en tenen molt i de vegades moltíssim. Un estoc que gestionen persones com el Pedro, un exemple de compromís amb l'empresa. Les seves cicatrius són les d'un treballador que ha viscut l'aventura de Benito com si fos la seva pròpia vida. Sóc el millor. O en Lluís, que guarda els secrets de l'estoc de l'empresa com si fos un carandell més. I que quan va de viatge a Nova York no torna amb la foto de l'Estàtua de la Llibertat, sinó amb una foto de la tapa de claveguera que hi ha al peu de l'estàtua. Estàs de viatge i veus Benito i t'has de fer la foto. Les empreses són la seva gent, i és parlant-hi que hem descobert una gran paradoxa. La flexibilitat dels inflexibles.
Està molt bé aquesta, molt bé. Perquè per guiar una empresa tan gran s'ha de tenir un caràcter molt especial. Totalment d'acord. De vegades cal ser flexible i d'altres inflexible. I hem pogut comprovar que això l'Andrea i el Joaquim Carandell ho tenen. Com el ferro, els Carandells se'ns han mostrat flexibles per adaptar l'empresa a qualsevol canvi i inflexibles per dirigir-la o prendre decisions complicades. Venen del ferro i són ferro, de vegades durs i d'altres dúctils. Sí, la flexibilitat va molt relacionada amb el que és el dúctil, que són els nostres inicis, la veritat. És la flexibilitat dels inflexibles, una paradoxa que Benito Novatilo ha convertit en la clau del seu èxit. Molt bé. Bueno, doncs jo crec que tenim el factor clau de Benito. Sí, però que recordin que tot això demà pot canviar. Bueno, demà és demà. Ens anem? Ups.